Tot naix en el temps dels somnis. Quan no hi ha res, tot està en els somnis. Benvolgut Kento, les cataractes del Niàgara són impressionants. Tant de bo estigueres ací amb mi. Feia estona que estava esperant. Doncs ja estic ací. Juguem! Vinga, rema, rema! Que hem de pescar per a poder dinar. Però rema tu també, germà. Ajuda! Cap a baix! Cap a baix! Cap a baix! Cap a dalt! Cap a dalt! Cap a baix! Puja! No. Sí, És la balena vigila! ¡Noemí! ¡Oh, no! ¡Pobra Noemí! Se l'ha menjada una balena vegetariana pensant que era fitoplàncton. Els elefants han arribat primer i estan fent una barrera entre les vaques i l'aigua. Atún! Huele, huele! Atún, huele! Atún, huele, huele! Atún, huele! Huele, huele! ¡Oh, no! No aniré al viatge. Jo, Emília Ferriol, autoritza el meu fill a anar al viatge a Lisboa que es farà del dimecres 23 al diumenge 26 de març. Signat, la Emília. Sona prou bé. Mira, el cel, els núvols, la lluentor del sol a l'aigua. El paper del viatge? On està el paper del viatge? L'he perdut. Ho has perdut? On està? No pot ser. On està? L'he de trobar. Paper! L'he de trobar. Paper! L'os, que no havia mort, el tenia darrere d'ell. no! Igual que estàs tu ara.